Hola, bona tarda. Terrassa tornarà a participar en el gran recapte d'aliments a Catalunya. La sisena edició es farà els dies 28 i 29 de novembre, dos dies durant els quals s'espera aconseguir 4 milions de quilos de menjar arreu del territori. Aquest any es demana oli, llet, llegums, conserves de carn i de peix, productes que es faran arribar a les famílies i col·lectius més necessitats. El gran recapte d'aliments a Catalunya ha previst 2.000 punts de recollida. A Terrassa, fins ara, s'hi han adherit 13 establiments. Ampliem detalls després de conèixer la resta del mes destacat d'aquest dia. Ho fem en el següent sumari. Terrassa commemora el Dia Universal dels Drets de la Infància amb una setmana plena d'activitats. Per dissabte, l'Associació Entitats del Lleure organitza una gran festa. El professor i compositor Josep Freixas i Vivó ha rebut el Premi de Músic de l'Any de Terrassa. Se li reconeix la seva tasca pedagògica i de gestió al Conservatori Municipal. Èxit de participació al 8è torneig de tennis adaptat del Club Deportiu Terrassa. Aquest any la competició va comptar amb la participació de 60 esportistes. Creu Roja es prepara per organitzar el Gran Recapte de Terrassa. Durant la sisena edició del Gran Recapte d'Aliments a Catalunya, s'espera aconseguir 4 milions de quilos de menjar arreu del territori. Aquest any es demana oli, llet, llegums, conserves de carn i de peix. La sisena edició del Gran Recapte d'Aliments a Catalunya es farà els propers 28 i 29 de novembre, dos dies durant els que s'espera aconseguir 4 milions de quilos de menjar arreu del territori. Aquest any demanen oli, llet, llegums, conserves de carn i de peix, productes que es faran arribar a les famílies i col·lectius més vulnerables. Terrassa tornarà a participar d'aquesta recollida d'aliments gràcies a l'organització i coordinació de Creu Roja. Segons l'entitat, la campanya compta de moment amb 210 voluntaris, lluny dels gairebé 700 a què es va arribar l'any passat, quan a banda de Creu Roja hi van participar ACAU i Gent Solidària, que van col·laborar en l'organització i la logística. Amb tot, la previsió a la ciutat és arribar a recollir 25 tones. La presentació de la campanya es va fer dijous passat a Barcelona, fent una crida a tota la ciutadania perquè hi faci aportacions, però també perquè hi participin com a voluntaris. De moment n'hi ha 13.000, però en calen 20.000 per fer-ho possible. Tenim 250.000 persones censades que necessiten. Feu un càlcul. Uns 400 quilos de menjar a l'any, multipliqueu 250.000 per 400, us dona 100 milions de quilos. A Catalunya en repartirem potser aquest any cap uns 25. El Gran Recapte d'Aliments a Catalunya ha previst 2.000 punts de recollida. A Terrassa, a data d'avui, s'hi han adherit 13 establiments. Tots es poden consultar a la web granrecapte.com. L'any passat, en la cinquena edició del Gran Recapte, van ser una trentena els supermercats que van ajudar a recollir aliments a la ciutat. Canviem de tema. Terrassa commemora el Dia Universal dels Drets de la Infància amb una setmana d'activitats. Per dissabte, l'Associació d'Entitats del Lleure organitza la festa del Dia Universal dels Drets de la Infància, una sèrie de tallers i activitats repartides per diferents espais de la ciutat amb els drets dels infants com a element comú. Terrassa commemora el Dia Universal dels Drets de la Infància el 20 de novembre, amb diverses activitats i una xerrada a la Biblioteca Central sobre les tecnologies de la informació per a infants i joves. L'investigador de Pedagogia i Psicologia de la Universitat de Lleida, Eduard Vaquero, ha reflexionat sobre les oportunitats que ofereixen les tecnologies de la informació en el camp de l'educació i la formació. Per la seva banda, el director de l'Institut Torre del Palau, Evaristo González, ha explicat l'experiència del centre en aquest camp durant els últims 20 anys. D'altra banda, aquest dijous el Teatre Principal acollirà un espectacle multidisciplinar organitzat per la Sindicatura de Greuges, en col·laboració amb l'Ajuntament, el Col·legi d'Advocats, Save the Children, Amnistia Internacional i la participació de la Coral Infantil de l'Escola al CIM. Per dissabte, l'Associació d'Entitats del Lleure organitza la festa del Dia Universal dels Drets de la Infància, una sèrie de tallers i activitats repartides per diferents espais de la ciutat amb els drets dels infants com a element comú. L'any 1959, Nacions Unides va aprovar la Declaració dels Drets de l'Infant, un document amb els principis que asseguren l'atenció i la protecció als infants. L'any 1989 s'assigna la Convenció de la Infància, un tractat ratificat per 200 estats i que en 54 articles i dos protocols desenvolupa els drets civils, polítics, econòmics, socials i culturals dels infants del món. No vull parlar de crisi.
La setmana passada, el Consell Comarcal del Vallès Occidental i la Diputació de Barcelona van signar una línia de crèdit per valor d'€1.592.000, tot l'import demanat des de la comarca. L'objectiu, que l'ens comarcal pugui afrontar els serveis que ofereix mentre no arribin diners que han de rebre de l'Estat i de la Generalitat. El crèdit és sense interès i l'import s'anirà retornant a mesura que el Consell Comarcal rebi el finançament. L'any passat, els ens provincial i comarcal ja van signar un conveni de les mateixes característiques. Olga Oliver, presidenta en funcions del Consell Comarcal, assegura que aquests diners es destinaran a serveis essencials. Pues sempre pels serveis més urgents, ja sigui a nivell de serveis socials, a nivell d'educació, sempre els temes que portem de gestió aquí al Consell Comarcal i que no podem deixar que vagin passant. Les crisis sempre tenen coses bones, no? I que ha sigut que les administracions interactuïn les unes amb les altres per poder donar la resposta que he dit abans cap als ciutadans. Sabadell ha celebrat aquest passat cap de setmana la reobertura del passeig de la plaça Major. Els sabadellencs recuperen un espai central de la ciutat en obres des de feia 15 anys. Primer per la remodelació del mercat i després pel perllongament dels ferrocarrils. Sabadell ha celebrat aquest cap de setmana la reurbanització del passeig de la plaça Major i del passeig Manresa. Aquest darrer ja es va enllestir l'any passat en una primera fase. Els sabadellencs recuperen així un espai central de la ciutat en obres i provisionalitat des de 1999, primer per la remodelació del mercat i després pel perllongament dels ferrocarrils. Per celebrar-ho, entre dissabte i diumenge es van organitzar una trentena d'activitats, com una mostra d'entitats, tallers, exhibicions esportives i actuacions de cultura popular, tot amb la implicació d'entitats de la ciutat i els comerciants de la zona. En el nou passeig, la calçada i la vorera són a un sol nivell i la calçada és de diferents textures i colors. Arran de la inauguració del nou passeig, les línies d'autobús recuperen el seu recorregut habitual. Tot i la reobertura del passeig, faltarà enllestir l'accés a la nova estació dels ferrocarrils, que substituirà la de Sabadell-Rambla. Aquests dies s'està instal·lant la pista de gel, que estarà oberta des de finals de novembre i fins passat Reis. Alguns partits de l'oposició i algunes entitats ciutadanes han criticat el resultat final del passeig. La pavimentació, un disseny massa enfocat als vehicles motoritzats i la falta d'harmonia amb altres zones a l'eix central de Sabadell són alguns dels arguments més defensats a l'hora de rebutjar la reurbanització. Aquest dimarts a la tarda s'han lliurat les beques de recerca 2014 a la sala de premsa de l'Ajuntament de Terrassa. El regidor de Societat del Coneixement i Universitat, Juan Antonio Gallardo, ha estat l'encarregat de fer lliurament als dos guardonats de les beques, de la primera aportació de 1.800 euros a cadascun. En concret, els becats són Carles Otero Molins i Carles Ortego Llorenç. Carles Otero Molins és alumne de la Facultat d'Òptica i Optometria de la UPC a Terrassa i ha estat reconegut pel seu treball Noves metodologies per a la mesura objectiva de moviments oculars aplicables a un sistema basat en HMD. Per la seva banda, Carles Ortega Llorenç és alumne de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa de la UPC i se li ha reconegut la beca pel seu treball BioPAP, estudi de viabilitat d'un dispositiu de diagnosi ràpid en paper per a la monitorització de la salut dels astronautes durant els vols espacials. I cada una d'aquelles imatges és agafada amb un d'aquests filtres. El conjunt de totes les... En el marc del programa d'accessibilitat a la xarxa de parcs naturals per a persones amb mobilitat reduïda, diumenge passat es va organitzar la segona pujada fins al cim de la Mola, al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac, amb cadira Joelet. Aquesta és una cadira d'una sola roda, idònia per fer recorreguts per terrenys no adaptats amb l'ajut de dos o més acompanyants. Aquesta pujada al cim de la Mola va ser organitzada per l'entitat CIMA, el Centre d'Interpretació del Medi Ambient. La cadira Joelet és una de les darreres novetats que incorpora el parc per a persones amb mobilitat reduïda. Es tracta d'una cadira amb una sola roda que permet que una persona amb mobilitat reduïda pugui fer uns recorreguts per terrenys no adaptats, com dèiem, amb l'ajut de dos o més acompanyats que l'han de conduir. El recorregut fins al monestir de Sant Llorenç, situat al cim de la Mola, amb cadira Joelet, el va poder fer un usuari proposat per CIMA, en concret, Jesús Méndez Cestero, que va utilitzar la cadira que disposa el centre i el qual es va mostrar molt agraït per l'ajut que va rebre. Un diumenge al matí, en comptes d'estar a casa a dormir, no?
ve a pencar a empenya per, bueno, per perquè pugui pujar, no? I per mi ha sigut molt, molt emocionant el pujar i el veure que com tothom estava entregant-se, no? D'una manera tan generosa, i per mi ha sigut, bueno, està sent un dia molt especial, no? Més coses, personalitzar la moto fins a aconseguir un aspecte vintage, típic dels anys 60 i 70. Això és possible i ho fa a Terrassa el taller Café Racer Bikes, un dels pocs tallers preparats professionalment per fer aquestes transformacions de tota la província de Barcelona. Motos antigues i modernes personalitzades perquè tinguin un aspecte vintage i s'assemblin a les que corrien pels carrers anglesos i francesos dels anys 60 i 70. Això és el que fan Carlos Álvarez i Gerard Cárdenas al taller Café Racer Bikes al carrer Cerdanya de Terrassa. Fa unes dècades es buscaven motocicletes lleugeres per fer curses curtes de bar a bar, de cafè a cafè. Per això, aquests vehicles s'anomenen en argot cafeteres. Ara, els canvis són estètics, buscant recuperar l'essència d'aquella època. Per exemple, aquesta Honda CB250, la típica moto de missatger, s'ha transformat en una autèntica joia per 1.700 euros. Por supuesto, pueden variar desde 60 euros, que es un cambio de retrovisores, o 100, un cambio de manillar, hasta 3.000, 4.000, 5.000, incluso más, porque también podemos hacer una café diesel de una moto nueva. Aquest corrent es diferencia de les customitzacions de la chopper, en què aquelles són americanes i pensades per passejar. Yo creo que en poco tiempo nos comeremos a los seguidores de custom, realmente, porque cada vez hay más. Porque son motos que son, aparte de personalizables, también, ya te digo, pueden ser bastante económicas. Aquest és un dels pocs tallers preparats professionalment per fer aquestes transformacions de tota la província de Barcelona. Dissenyen i fabriquen manualment tots els recanvis. Les peces més complicades s'encarreguen a fora. La personalització d'aquests vehicles de dues rodes és pràcticament infinita perquè no hi ha dues motos iguals. El límit, diuen, el posa la imaginació i el pressupost del client. La Masia Freixa ha estat el punt de trobada de l'acte de lliurament del primer músic de l'any, el mestre Josep Freixas i Vivó. De 84 anys, és un prolífic músic i compositor que ha escrit més d'un centenar de sardanes i ha editat una dotzena de discos. També se li reconeix la seva tasca pedagògica i de gestió al conservatori. La ciutat entrega el Premi de Músic de l'Any de Terrassa al professor i compositor Josep Freixas i Vivó pels seus 60 anys de trajectòria professional en el camp de la composició i en la direcció de conjunts corals. Organitzat per Barcelona Clàssics Concert i amb el suport d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals, Terrassa Ciutat Coral, el Centre d'Estudis Musicals Alícia, Niu d'Arts i l'Ajuntament de Terrassa, aquest dimarts al vespre s'ha atorgat a la Masia Freixa, on hi havia l'antic conservatori, la primera edició d'aquest reconeixement. Com tots els representants de les entitats que han intervingut en l'acte, l'alcalde ha atribuït el bon moment musical que viu la ciutat a la docència impartida per músics com Freixas Vivó. Hi ha una vitalitat musical molt clara a la nostra ciutat, que està obrint, penso, nous camins, que evidencia qualitat, que evidencia creativitat i que dona oportunitat a nous valors i que ens fa pensar avui més que mai en les arrels de tota aquesta efervescència. I una d'aquestes arrels, precisament, és el mestre Josep Freixas. La seva trajectòria, la seva passió, el seu compromís amb la música i amb la ciutat expliquen moltes coses. Jo estic molt agraït a la música, perquè, entre altres coses, no m'he avorrit mai. Sempre he trobat un moment, i a vegades estàs baix de moral perquè les coses no van com un voldria, i això, però amb la música no he tingut mai cap decepció. I m'ha donat vida, i m'ha semblat que valia molt la pena les coses que he fet. Josep Freixas, de 84 anys, és un prolífic músic i compositor que ha escrit més de 100 sardanes i ha editat una dotzena de discos. L'any 2003 va publicar el primer volum de Sardanes Oblidades, 12 peces interpretades per la principal de la Bisbal.
Aquest dissabte presenta a la Sagrada Família Sardanes Oblidades 2, 12 noves composicions seves interpretades per la mateixa cobla. A Freixas també se li valora la seva generositat en donar l'actual orga a la Sagrada Família. Se li reconeix la seva tasca pedagògica i de gestió al Conservatori Municipal i per la llarga tasca musical que ha fet en la seva vida professional. El Centre Cultural El Social ha acollit aquest dimarts al vespre un tast, debat musical i sopar amb Sor Lucía Caram. L'activitat ha estat presentada per Joan Salvador, director de la secció social Teatre i els Pastorets. Lucía Caram és coneguda per la seva activitat social junt a les persones més vulnerables. Això la va portar a promoure el grup de diàlogo interreligiós de Manresa, el projecte Mosaic de Salut Mental i la Fundació Rosa Oriol. Actualment dirigeix el programa El Punt de Trobada a Ràdio 4, programa orientat a promoure el canvi i el compromís social. És també autora del llibre Mi claustro es el mundo. Els assistents al social han pogut gaudir de les actuacions musicals de Javier Jareño, Inish Moore i Jordi Garriga. Els beneficis d'aquest tast debat musical amb Sor Lucía Caram es destinaran a la Fundació Rosa Oriol. Les Pedritxes acollia el passat diumenge una nova edició del torneig de tennis adaptat, competició que organitza el Club Deportiu Terrassa. Enguany, una seixantena de participants de diversos centres prenien part en una jornada dividida en dues parts. Les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa van ser diumenge l'escenari del 8è torneig de tennis adaptat que organitza l'entitat de les Pedritxes. Aquest any la competició va comptar amb la participació de 60 esportistes que actualment formen part de l'Escola de Tenis Adaptat del Club Deportiu Terrassa, procedents dels centres FUPAR, Prodis i l'Escola Crespinell de Terrassa, la Fundació Atendis de Sabadell i l'Escola de Tenis Acell, dirigida per Sergi Bruguera. Com en les passades edicions, la jornada es va dividir en dues competicions, la de partits i la de destreses, en funció del nivell dels participants. Aquest any, 9 nens de 7 anys de l'Escola Crespinell van prendre part en aquest torneig, que també va adaptar al format dels partits. I nosaltres aquest any, com a novetat i com a coses després de 8 anys has d'anar innovant una miqueta, per dir d'alguna manera, aquest any el tema dels partits, els dos grups que tenim de partits, juguen per temps. No juguen per sets acabats, a 6 jocs, amb punt d'or i de més, sinó que juguen amb el mateix reglament del tennis, però en el minut 25 es para el partit i llavors com vagi el resultat és com quedarà. Tothom juga el mateix número de minuts, que això també ens garantitza que tots els esportistes estaran a la pista a la mateixa estona i, bueno, i esperem que sigui positiu i com a cosa novedosa doncs, bueno, anar-nos adaptant als canvis, no? Que sempre és molt interessant. Les victòries en la competició dels partits van correspondre a Roger Cots i Josep Bonete de Sell. Els guanyadors en les proves de destreses van ser Marc Amador, de Crespinell, en esmaixada, Jordi Mundet, de Prodis, en voleia, Marc Puig, de Crespinell, en drive, i Francisco Molina, de tennis, en la prova de revés. Seguim parlant de tennis, en aquest cas però de ping-pong, parlem de tennis taula perquè els amics Terrassa van sumar diumenge la quarta victòria de la temporada. L'equip agarenc que milita al grup tercer de la Primera Nacional, la tercera categoria estatal, es va imposar per un contundent 6-0 al Club Tenis Taula Badalona. La clau del triomf van ser les victòries ajustades per 3-2 en els primers dos partits individuals. Aquest resultat situa l'equip terrassenc en segona posició, amb 8 punts. Un triomf molt important si els amics han d'acabar lluitant per la permanència a la segona volta de la competició. Diumenge, l'equip agarenc torna a jugar a casa, a l'Institut Blanchard. Reben l'Ateneu 1882. I parlem ara de gimnàstica. Laura Gamell va actuar dissabte al prestigiós memorial Joaquim Blume de gimnàstica artística. L'agarenca, però, no va poder brillar per culpa d'una lesió al peu. Toca, doncs, recuperar-se per preparar una nova temporada. El Club Olímpic Vall d'Hebron de Barcelona ha acollit aquest dissabte la 37a edició del Memorial Joaquim Blume Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona de Gimnàstica Artística. Aquest esdeveniment és, sens dubte, el més important de l'Estat, ja que plega els gimnastes més destacats del panorama internacional, molts d'ells finalistes en el darrer Mundial. Entre les 11 gimnastes femenines hi participava Laura Gamell, l'única representant catalana. La garenca, però, ha arribat a aquesta competició amb una lesió que arrossega des de fa mesos, una fractura al peu que l'obligarà a descansar durant diverses setmanes.
Això ha condicionat els seus exercicis, ja que ha hagut de rebaixar la dificultat per no empitjorar la lesió. Malgrat realitzar un gran exercici en asimètriques, el seu millor aparell, i una bona actuació en la resta de proves, la terrassenca ha finalitzat en l'onzena posició final. Gamell, doncs, posa punt final a la temporada. Després de concentrar-se un any a Madrid amb la selecció espanyola, tornarà a la disciplina del CAR de Sant Cugat amb l'objectiu de recuperar-se de la lesió i preparar la propera temporada. La guanyadora del Memorial ha estat l'hispano-romanesa Roxana Popa, que s'ha imposat clarament a la resta de participants. La polonesa Marta Pihan i la portuguesa Ana Filipa Martins han completat el podi. En categoria masculina, el triomf ha estat per a l'ucraïnès Oleg Bernayev. La segona posició ha estat per al brasiler Sergio Sasaki i la tercera per al bielorrus Andrei Lihovitskiy. Parlem d'atletisme. Creix la família del California Sports. El club agarenc, que va néixer fa 12 anys, va fer dissabte la seva presentació oficial. Va ser a les pistes de Can Jofresa, on l'entitat va disputar una nova prova de 3.000 metres. El California Sports fa una clara aposta per la vessant més popular d'aquest esport i passa de la vintena d'atletes a més de 90. 68 d'ells no estaran federats aquesta temporada. De fet, alguns corredors s'inicien ara en el món de l'atletisme, mentre que 23 competiran en diferents proves que es facin al llarg del país. Aquest any hem obert una miqueta el que és la vessant més popular. Fins ara doncs, teníem uns 15, 20, 25 atletes tots federats, competien doncs, en competicions tant autonòmiques com a estatals. I bueno, aquest any hem ampliat l'oferta, diguem, a tota la gent popular, i ha crescut exponencialment aquest any. Som 91 atletes i bueno, la gent està molt contenta i cap endavant, no? El passat diumenge es va disputar el 17è Cross Ciutat de Girona. Es tracta d'una prova que pertany al circuit gironí de cross i, a més, és puntuable pel Gran Premi Català de Cross. Una important representació de fondistes de les categories cadet, juvenil i júnior de la Unió Atlètica Terrassa van participar amb una molt bona actuació global. Així, per exemple, cal destacar Jasmina Martin, que va quedar segona en categoria júnior, Gina Steffen, que va quedar tercera en categoria juvenil, i el cadet Kevin Fernández, que va entrar en quarta posició. Cal remarcar també a la categoria cadet femenina, sobre una distància de 1.950 metres aproximadament, les actuacions de les marxadores Julia Líndez, Alba Hernández i Vinyet Massó. En cadets masculins, de 3.000 metres aproximadament, destacar el paper dels marxadors Ferran Campins i Àlex Gutiérrez, entre d'altres. I amb aquesta informació relativa al Cross de Girona tanquem edició. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres, gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa Vallès, a la ràdio municipal i també al portal d'internet terrassadigital.cat. Bona tarda.